Hola nois, com esteu? Avui tenim un convidat molt especial i és que moltes vegades m'heu demanat que porti algú que parli occità i avui tenim amb nosaltres en Gabriel i farem una conversa, jo parlaré en català i ell parlarà en occità. Si en algun moment no ens entenem, simplement demanarem una explicació i podeu activar els subtítols. Benvingut, Gabriel! Merci Pla, soy força content de ser si la teva no cadena. Ai, a mi em fa molta il·lusió, també. Sí, i mira, doncs podries començar, si vols, a parlar sobre el teu canal, per què el vas crear, no sé, quins continguts hi penges, i llavors anem veient com flueix la cosa. Oh, cada problema. Allora, io mi dico Gabriele e hai un canale, una cadena, si dice, in città, che se sono Parpaiun Blau e per il momento fa mai che mai di videos in città, ma m'agradaria d'aquí pau de fa d'altres videos en de llengües mai, ma en dire che la tocco principale és de parlar en occità de causes pla diverses. I et volia demanar, perquè jo m'imagino que tu has crescut amb les dues llengües, amb l'occità i el francès, oi? Oh, ma la realitat és que hai força mai crescut amb lo francès que amb l'occità, Ah, perquè és la situació de la llengua sí. que vol acá. E dunque l'occità lo parli, ma la realitat és que di ma famiglia ero in una lingua che si podia usare, ma pas come lingua principale. La lingua principale è Ah, tutto stato il francès. és interessant. I llavors tu, per exemple, a l'occità, tens alguns amics amb qui parles aquest idioma o algunes persones de la teva família amb qui el parles? O... Oh, ara hai l'astre d'haver amics del meu temps que parlen occità, que parlen... Ara si parlar en llengua d'ossià, no per l'important sul dialetto, si parla in lingua d'ossià, Mhm. perché fagherimo i miei studi a Toulouse, ma io alla debutto sono iscritta a Nice, dunque parli a Nissart. E Mm. dunque hai un po' due tipi d'amici, uns amics che sono de Lengodò, dunque che parlano in lingua d'ossià, e uns amics de Nice, amb qui parli, sono che Nissart. Ah, que interessant. Diguem-ne que són molt semblants, són dialectes de l'occità. Oh, allora, ho sono, ma soprattutto a livello della lingua reale, perché a Ah, livello dell'accento sono forse differenti. Ho l'impressione che ah, sono due lingue di sparieros, però molto ah. dell'accento che potesse forse differente, ma la lingua in sé è gairebé la mateixa. Ah, que interessant. Molt bé, i llavors, suposo que és una pregunta que et fa molta gent, però tu quan penses, diguem-ne, normalment penses en occità o penses en francès? Depèn, depèn. La major part del temps és en francès, Mhm. ma el faig és que me forci mai que mai a pensar un pau en occità Ah, e arroja mai d'occità. M'és vengut d'un esforç, i que a la ah. debut era bastant francès. I suposo que aquest esforç, suposo perquè a tu t'agrada l'occità, vols que es mantingui aquesta llengua i és per això, m'imagino que vas crear el canal de YouTube, oi? Exactament. Hi ha mai di un resum, ma és veritat que per io l'occità és ma llengua, ma avio un po' la tristesa di Mm. constatar, te parli da co fa 6 anys, de veure que ero ma llengua, ma la podia pas parlar. Ah, Ero quelqu'un che podia comprendere, che conosci di unos paraules, ma avio pas la possibilità giustamente di pensare concretamente in occità. mm. E dunque la cadena è un po' venduto come co dell'idea di dire, beh, io ho voluto tornare a recuperare una lingua che era la mia, no? E Mm. vedevo che hi ha altre persone che sono esattamente come io, cioè dire che hanno la lingua o arrivano de gut a avere la lingua Mhm. come lingua principale e vedevo che andava di una persona che, che gli posso accedere per tal di Mhm. parla o da Sí. usare la lingua. Doncs és maco fer un projecte així. De fet, per exemple, en català la situació és molt diferent, però també m'hi he trobat de dir, ostres, no hi ha tants canals en català, amb contingut en català, i em sembla que és una llàstima. A mi personalment, jo també com tu, o sigui, a mi m'agraden molt les llengües, però també a mi m'agraden totes les llengües. Hi ha gent que diu, aquesta llengua no la parla gaire gent, no és important. Per mi totes les llengües són, diguem-ne, igual d'importants i, per exemple, el català, com que és la meva llengua materna, té una importància especial també per això. Però vull dir que trobo que és molt maco aquest projecte teu.
Llavors també et volia preguntar, perquè tu has après també altres llengües. Potser ens pots explicar una mica quines llengües has après, com ha anat, ha estat per casualitat o No. deliberadament? Raó, amb plaser. Va cal saber qu'en France, a partir del col·legi, donc a partir des anys, comencen d'aprendre una llengua e a partir d'uns anys comencen d'aprendre una llengua segunda. Ah, molt bé. L'idea és que a la fi, a partir de 15 anys, se pot parlar dues llengües, mai el francès. En la realitat és diferent perquè l'ensenyament és pas tot com a cal. Donc, la primera llengua estrangera que coneguer era l'anglès, Ah, sí. a l'âge de 10 anys. E la segunda, e mon pare parla força bene in alemany. E dunque lei tutto ha usato parlare in alemany quan eri piccolo. Ah, E dunque volevo força apprendere l'alemany, ma il problema è che essendo in Nice, avevo pas la possibilitat d'aprendre l'alemany. E la sola possibilitat era sia il castellà sia l'italià. quina E llàstima. aquí, dunque, he pres el castellà. Molt bé. I llavors, diguem-ne que has continuat amb aquest idioma o... Sí. El faig és que m'havia agradat força l'anglès. Era el meu primer amor lingüístic era amb l'anglès. E après va descobrir el castellà e dunque vengué el castellà, força, volia parlar tutto in castellà, amb un munt d'amics, tutto. E l'anglès un peu passat segon perquè hi havia una... L'utilitat de l'anglès per io és força important, m'agrada força de parlar, ma hi ha un efecte de globalització darrere que me disturbava un peu. Sí. Donc, és per això que me suis concentrat sur castellà. E après, donc era solament la quatrena llengua que podia aprendre, me suis dedicat completament a l'occità. Era la quatrena llengua de l'occità. Però llavors l'occità tu diries que és això que has dit al principi, que has hagut de fer un esforç per, diguem-ne, per recuperar-lo. Perquè, clar, suposo que els amics amb qui parles occità, clar, hi podries parlar en francès, en realitat. Llavors, fas aquest esforç extra per mantenir aquesta llengua, llavors. Molt bé. I l'alemany... sí, perdona. No, digue-me. I l'alemany, llavors, t'ha quedat pendent? O més endavant... És inespero. M'agradaria força en su de l'aprendre concretament, ma jo soy acostumat de les llengües latines, que s'avecinen totes sin pau, doncs soy acostumat a anar força aviat. I doncs per jo l'alemany, que és totalment diferent, és trop complicat. Sí, però l'anglès també t'ajudaria. Beleu. Parli un pau de norvegià, doncs beleu que el norvegià me podria ajudar. Segur que sí. Sí, jo ara estic començant a aprendre el suec i, per exemple, el suec i l'alemany també s'assemblen. A nivell escrit més que a nivell oral. Ara, sí, perquè vaig comprar un llibre i allò que vas mirant i dic, s'assembla molt. I llavors dic, no. Però bé. I amb el teu suedès has pogut parlar o usar de norvegià, de danès? És que mira, vaig començar a aprendre'l fa 3 setmanes, llavors... D'acord. Encara estic en una fase molt inicial, llavors, sí. Però m'agrada molt com sona. I també és una de les motivacions que si algun dia ja tinc un nivell més elevat, poder entendre el danès, poder entendre el noruec. Llavors, crec que és maco, això. Sí. Me pensi, el danès és un poc més complicat, ma la proximitat del norvegià i del suedès me fa realment pensar a la de l'occità que te solia parlar i del català. És gairebé el mateix. Sí, perquè ara, per exemple, estem parlant i jo en cap moment he pensat, ostres, no he entès què m'ha dit. Perquè es diu que si... Em sembla que la frase és si les llengües romàniques són totes germanes, l'occità i el català són bessones, o una cosa així. És una cosa que he sentit a dir. No sé. Sí. És el primer cop que s'ha de parlar una persona en occità?
Sí, però vaig veure el vídeo d'Ecolinguist i he vist algun D'acord. dels seus vídeos. Però clar, també és veritat que jo parlo diverses llengües romàniques, llavors això també ajuda. O, per exemple, Oh, l'altre dia vaig fer un vídeo amb un noi que parla portuguès i jo no parlo portuguès, però vull dir que estic acostumada a sentir, diguem-ne, llengües de la mateixa família que no no. parlo. Sí, sí, és que sóc una mica així freaky, no? Sí, una mica... Sí, diferent, no sé com dir-ho. Sí, doncs, i et volia preguntar, i tu quan aprens idiomes, diguem-ne, quin és el truc que t'ajuda més? Quin és allò que dius, ostres, això em va molt bé per aprendre idiomes? Mm. Io sono una persona forse scolar, Ah, alla vez escuti pas trop la lingua alla debutto. Io so che fa es che me prendi dei libres e sí. lezzissi. Lezzissi la frasos basicos, per esempio dire Ah, me disi come co, mansi come co, mhm. e après assatsi de lezzì de testes, d'articles, de causes come co, e après, solament après, comenci da usar la lengua e de Ah, descompausa un po' le causes. ah, interessant. Sí. Sai pas tro si ad altres persones que ho fan come co, perché sabi che l'ubiais d'apprendre le lengues è forse d'esperienza di una persona all'altra. Sí, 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 totalment. Vam tenir aquí un convidat, un noi que es diu Andrea, i ell sempre utilitza el mètode Assimil. No sé si el Oh, coneixes. És un oh, mètode, és força pla. sí, amb lectura progressiva. I jo, Oh, per exemple, no, jo sóc més auditiva. A mi m'agrada més d'acord. des de l'inici. Per exemple, ara he trobat un podcast de suec que és per principiants i m'ajuda molt. També tinc un llibre, m'agraden els llibres també, però Oh, diguem-ne que principalment a mi el que em va molt bé és escoltar. Sí, oh. sí, sí. Molt bé, no sé si ens vols explicar potser alguna anècdota o potser alguna llengua que vulguis aprendre en el futur o encara no ho saps. Non sai, ni a forza, ma le due che mi aggradarían mai che mai sarebbero lo portoghese Ah, d'Europa, perché la sí, prosudio mi aggrada forza e è talmente differente da tutte le altre lingue romaniche che conosci. sí. E l'altro, è un po' legato, di no meno, seria lo russo. Ah, el rus, de debò? Ah, No. jo parlo rus. Bé, tinc un Ah, nivell B1 més o menys. Puc parlar, puc tenir mi una accordi. conversa en rus. E, M'agrada el rus. Molt bé, res, ens ha agradat molt tenir-te aquí amb nosaltres. Nois, deixeu un comentari. Ens heu entès a tots dos? Què us ha semblat? Aneu a veure també el canal d'en Gabriel, que està molt bé, us ho dic de debò. I res, espero veure-us ben aviat i Gabriel, farem també un altre vídeo pel teu canal, vull dir que oh. sí, ens veiem aviat. Molt bé, que vagi bé, gràcies. Merci força. A pleneu. Adeu.